El Nàstic va tornar als orígens per guanyar Osasuna promeses. Tornar als orígens és avançar-te al marcador i saber gestionar el resultat. Tornar als orígens és deixar la porteria zero. Tornar als orígens és fer-se fort a casa. Per citar-ne algunes, segurament les més importants i que van portar l'equip la temporada passada a lluitar pel liderat i assegurar-se la promoció d'ascens. Són les senyes d'identitat que tant ens agraden d'aquest Nàstic de Dani Vidal i que ens serveixen per deixar enrere ràpidament aquelles sensacions dolentes del camp de l'Arenteiro, sense donar opcions al nerviosisme. Què important és això? No donar opcions al nerviosisme. Que no es creïn tendències negatives. Positives? Sempre. Totes. Per aconseguir-ho, l'entrenador va seguir movent les peces. Leal, tornant a l'eix central de la defensa, deixant enrere aquell pla B d'Òscar Sanz. Marc Fernández, aprofitant novament les ocasions de sortida. Sempre suma. Sempre. O Àlex Jiménez, estrenant titularitat. I Antoñín, fins i tot, demostrant que des de la banqueta també té viu l'olfacte golejador. Això per explicar també algun detallet amb noms propis. Veurem si pot aconseguir que tothom se senti important, tot i que això és molt difícil. La temporada és molt llarga i hi ha temps per a tothom. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, molt bé. Que important és oblidar ràpidament allò tallar de socarrel el tema Arenteiro i el possible nerviosisme de dos resultats. Que important és? Importantíssim, perquè veníem de 6 gols en contra seguits, eh? És a dir, jo, quan pensava en la setmana passada, els dos de Lugo, quan anava 0-2, els 4 d'Arenteiro i sobretot la imatge que va donar l'equip, que feia temps que no es veia a nivell defensiu i a nivell de col·lectiu, doncs jo crec que ahir va ser un bàlsam, no? És a dir, un baño y massaje, com es diu, un partit tranquil, que de bon començament es va veure que l'equip es volia reivindicar i davant del seu públic, doncs, deixar enrere aquests dos partits. I per mi, bueno, va ser un partit tranquil en aquest sentit, dintre del que és un partit en aquesta categoria, que sempre diem que hi ha molta competitivitat, que és complicat. Em va semblar una mica pla l'Osasuna B, que no va posar massa dificultats, però bueno, jo crec que era un partit, tal com es va desenvolupar, perfecte per oblidar tot això, perquè l'equip tornés a guanyar, deixés la porteria a zero i oblidés una mica aquesta excursió per Galícia que no va anar massa bé. Tu creus que vam recuperar aquestes senyes d'identitat? Podem dir, el Nàstic va recuperar les globals, les generals. Ara entrarem a particularitzar noms propis, detalls, coses que ens va deixar el partit, però a grans trets és allò, les senyes d'identitat del Nàstic de Dani Vidal. Esvair dubtes, no els vas esvair del tot, perquè venies d'aquests 6 gols seguits. Val. Llavors això... Clar, necessites crear una tendència. Necessites que es consolidi això. Llavors, això ho veurem. I a més, tenint en compte que no... que és una cosa que jo he destacat i que torno a posar sobre el paper avui. És a dir, no m'agradaria que l'equip s'acostumés a, bueno, a fora a veure què fem i a casa sí, ens fem forts. Jo crec que un equip que vol estar dalt de tot ha de tenir una continuïtat en el seu rendiment, que no hi hagi dues cares, un equip que surt de fora a fer una cosa i a casa a fer una altra. I llavors jo crec que no vam veure un gran Osasuna B que va posar massa dificultats, potser perquè la final Nàstic va segona, sí. És a dir, no, sempre això és difícil de calibrar, però el que sí és cert és que això, després de lo que vam veure Arenteiro i la segona part de Lugo, jo crec que necessitem que es consolidi una mica més per dir, ha tornat aquest equip, no? Jo crec que aquestes línies que vam veure ahir a nivell de deixar la porteria a zero, tornar a generar un atac, ser propositius, tenir la iniciativa en el joc, doncs les vam veure, però necessitem veure-les fora de casa. Després dels dos partits a Galícia, jo crec que necessitem això per agafar-nos a que l'equip ha tornat, no? Toni, no sé si hi ha un cronòmetre d'això, eh? No sé si, perquè potser no existeix un cronòmetre d'això, però quant de temps necessitaria un equip per dir ara? Ara han encaixat les peces, ara ha fet el clic, ara torna a ser allò, o ara és allò. Quant de temps necessitaria un equip? Perquè algú dirà, bueno, és que porten treballant des de la pretemporada, bueno, és que aquesta és la jornada 9, bueno, això vol dir que portem uns quants mesos, però ara que ens va agradar aquest Nàstic d'ahir, amb aquestes sensacions que tu dius, quant de temps seria necessari per mantenir això i dir,
ara, el clic. Jo no parlaria de temps. Jo m'agafaria amb una altra variable, que seria la continuïtat. És a dir, que tu vegis que això forma part de l'essència de l'equip. És a dir, que cada cop que sortia al camp, sortia amb la mateixa intenció. És a dir, una mica el que vam veure la temporada passada, que ens agradava o no ens agradava, l'equip estava menys o més encertat, hi havia certes pautes que sempre veia, és a dir, solidesa defensiva, no cometre errades, aprofitar les que tinguessis en atac, les poques que generessis, això era, formava part una mica de l'essència de l'equip. Sí, sí. Aquesta temporada encara no hem vist això. Per què? Perquè hem vist bons partits a casa, però fora de casa irregular, no? Sobretot aquests dos partits últims. Llavors jo crec que no es tracta de temps, és a dir, quant temps necessita un equip per dir hem construït un equip? De vegades en 5 partits ja comences a veure-ho. I de vegades trigues molt la segona volta. Ja veurem quan aquest equip agafa aquesta velocitat de creuer. És a dir, que tu diguis, sí, aquest és el Nàstic avui, demà i demà passat. Llavors jo crec que és això. És a dir, quan tu dius que o penses o intueixes que has encaixat totes les peces, és perquè has vist un equip amb aquesta continuïtat. Per això jo parlava de... Ha tornat el Nàstic? Veurem. Veurem a la setmana vinent si el que hem vist a l'estadi el veiem a fora, ho veiem a fora. Si quan torni a l'estadi torna la mateixa ambició. De vegades, quan reps un cop com el que va rebre Arenteiro, l'equip reacciona i està molt bé, però després tornes a baixar una mica el llistó perquè ja no tens aquesta necessitat. Llavors, l'equip que funciona a impulsos, bueno, al final no té aquesta regularitat. Per això em preguntaves això i dic, bueno, anem a veure. Sí, sí, sí. Necessito, després de l'Arenteiro, necessito veure 2 o 3 partits com a mínim més amb aquest nivell que vam veure ahir, a nivell defensiu, no rebre, i que l'equip sortís amb aquesta sensació que havia de demostrar coses. Llavors, jo espero que... sobretot fora de casa, el que veiem en 2 o 3 partits sigui aquesta mentalitat. Llavors sí que podrem dir, comencen a encaixar les peces. Però de moment, després del que vam veure ahir i d'on venim, jo crec que s'ha de tenir una mica les orelles encara... Tieses, allò, cuidao. Jo crec que és això. Molt bé. En aquest sentit, i no sé si és justa o injusta aquesta paraula, tot i aquesta incertesa que tenim en aquest inici de temporada, potser és injust, d'incertesa, però amb això, defensa, que ha encaixat i tal, crec que la bona notícia és que l'equip està allà on ens agrada que estigui, lluitant entre els millors. O sigui, encara no ha fet aquest encaix total de peces, però l'equip manté el seu nivell competitiu per estar entre els millors de la categoria. Sí, és que sempre hem dit que això serà una carrera de fons. Sí. I tindràs ensopegades, i tindràs partits que no anirà bé el resultat, que veurem si agafa aquesta volada i aquesta regularitat, però al final aquesta categoria, i ho estem veient, i veient la classificació està claríssim, no hi ha equips, tret d'un que sembla que va a una altra lliga, la resta en un partit hi ha 10 equips pràcticament. Una passada. En la primera, no diríem terç del campionat, però gairebé. Llavors jo crec que això és una carrera de regularitat, sempre s'ha dit, i l'equip que millor agafi aquesta velocitat de creuer, que les ensopegades no li afectin tant, que es recuperi bé i que tingui regularitat, doncs jo crec que és l'equip que estarà dalt. Però es veu, no? És a dir, que hi ha molts equips, no hi ha... És a dir, jo crec que serà algú per definir de moment qui estarà dalt. Jo encara tinc dubtes de quins equips seran. Això ho farem la setmana vinent. De fet, ara et volia parlar de Leal, de Les Jiménez, d'Antoñín, et volia parlar de tots aquests jugadors, però aprofitant que parlem d'això, he fet un exercici que segurament és més de la setmana vinent, pel que ens diu sempre, jornada 10 és quan s'han de fer les primeres anàlisis, però és que m'ha agradat mirar una cosa a la jornada 9, comparar la jornada 9 d'aquesta temporada i de la passada, no del Nàstic, sinó del grup, de la categoria. Enguany el líder 23 punts, més 7 el segon. La temporada passada el líder 18 punts, més 1 el segon. És igual qui era el líder i és igual qui era el segon, Bueno, ho dic perquè em fa il·lusió. L'any passat el líder era el Nàstic, amb un punt d'avantatge a la Pontferradina. Però insistim, 23 enguany, més 7 al segon, 18 la temporada passada, més 1 al segon. La promoció igual, 15 punts. El descens, enguany, 10-11. Dic 10-11 perquè el Barça Atlètic encara ha de jugar, i a priori, si puntués, el descens estaria en 11. Si no puntués, si perdés, estaria en 10. Però dic 10-11. L'any passat, 7 punts. A tu et diu alguna cosa, això?
Bueno, em diu que hi ha un equip que seria una mica un rara avis, que seria la Culto d'aquesta temporada. Sí. Començat, si vam dir que la temporada passada el Nàstic havia començat com un tro, doncs què diem del començament de la Culto, que fins i tot aquesta setmana ha anat a Andorra, li van fer el gol al sí. descompte, sí, senyor. I fins i tot va tenir allò de dir, fins i tot no perdo en el partit en què em fa el gol en el 90, sinó que jo el faig en el 93. Doncs bueno, ha començat molt bé aquest equip i em crida molt l'atenció, perquè són 5 punts més que la temporada passada. Després, la dada, el Nàstic, que va començar com un tro la temporada passada, tenia 2 punts més que aquest Nàstic. No 3, en aquest cas, sí. D'acord? Però bueno, no és tanta diferència, és a dir, que l'equip més o menys manté una regularitat. I que, com hem dit abans, la igualtat és màxima. És a dir, jo ara mateix no podria dir-te quins equips serien els que estaran a dalt de tot. La Culto, curiós, sembla, això, La Culto sembla que sí, però a partir d'aquí... La Real Societat, Arenteiro... Jo no sé si l'Arenteiro... A mi m'agrada l'Arenteiro, però jo no sé si tindrà la regularitat i tal. Baracaldo, que està dalt, Real Societat... Jo he vist la Ponferraïna, per exemple, a mi em va semblar molt bon equip. Val. Vale? Està llavors, just està amb nosaltres, sota, just sota nostre. Llavors, jo crec que és un equip que té recursos, té jugadors, té, per lo que és com a club, però la resta, és a dir, jo crec que està molt per definir. Igual que la temporada passada, esperem 10 partits, jo crec que en aquests 10 partits de la setmana vinent, jo no crec que no m'atreviré a dir seran aquests equips els que estaran a dalt, perquè hi ha molts filials. Sí. El Celta Fortuna no ha començat massa bé, està a descens, sí. Però és un equip que de sobte pot, per el seu estil de joc i els seus jugadors pot començar a guanyar partits i per què no agafar volada. El Barça Atlètic tindrà difícil perquè juga molta gent jove i serà complicat, però per què no? Al final, Osasuna bé, ahir no ens va agradar, però per què no? La Real Societat, per la qualitat que té i com juga també, podria ficar-se a dalt. Però jo la resta d'equips, tret de Ponferraïna que he vist, Arenteiro, veurem si... Jo no sé si tindrà regularitat. És a dir, que per mi, difícil. Lugo, una incògnita. Sí, és veritat. Llavors, jo crec que serà un grup molt obert, molt, molt, molt obert, i veurem si es manté la tendència d'aquesta cultural que, com he dit, no? És a dir, va una mica jugant en una altra lliga, fins ara. Sí. Però, bueno, de moment té un avantatge importantíssim, perquè no oblidem que hem dit, veient aquesta igualtat, 7 punts són molts punts. Són molts punts, sí. Llavors, té un marge que li permetrà doncs, tenir certa tranquil·litat, però, bueno, en aquesta categoria, difícil. La jornada pròxima, la 10, ja farem una anàlisi. Aviam si puguem fer, perquè no, jo no sé si m'atreviré. Però jo el faré més del Nàstic, segurament. Sí, avui sí. Era una visió molt més global, segurament el farem més del Nàstic. Escolta'm, això dels noms propis. Recordo perfectament que la setmana passada jo et deia, però escolta'm, com podem canviar això del tema defensiu i no encaixar gols i tal? Com es pot fer? Hi ha una solució? I tu dius, potser el millor seria tornar als orígens. Sí. I va tornar als orígens en el sentit que Leal va tornar a ser titular. Va ser titular jornada 1, 2 i 3. I després va deixar de ser titular amb Dufour. I va tornar. Sí. És cert que la base d'aquest equip és la defensa. Sí, és, sí, sí. És com el tècnic, com el cos tècnic treballa, la seva intenció és que aquest equip creixi des de la defensa, d'una bona defensa. Fins ara no ha estat així. Ha rebut molts gols i no ha estat capaç de tenir regularitat defensiva. Les apostes que es van fer després de la marxa dos jugadors capdals com Nacho i Pablo Triguero eren Leal i Gorka. No han sortit bé per lo que sigui, la pretemporada ha anat bé, no han donat confiança, han tingut lesions, al final no m'has pogut consolidar una parella. Has hagut de jugar amb un Òscar Sant, que és un pivot, jugant allà, que et dona garanties, però al final no és un central. Llavors jo crec que quan la cosa no funciona, jo crec que per mi era posar sobre la taula dos centrals, ja siguin per mi Leal, Gorka i Dufour, en els tres que havien de ser importants, agafar una parella i donar-li 5 partits i dir-los seran 5 partits que tindreu, que hem de consolidar, transmetre aquesta idea amb ells i a l'equip. Aquesta sensació en aquesta posició tan capdalt de provisionalitat, de posar un centrecampista, de que els jugadors que han estat apostes al partit 5 o al partit 8 encara no saben si són bons o no són bons, jo crec que creades en 6. En el propi equip resta seguretat. Llavors jo crec que l'entrenador hauria... Per mi, després de lo de la setmana passada, sí, sí. Havia de transmetre això de dir jo aposto per això, surti o no surti, aquests són els jugadors que han de jugar i són importants. Que han de ser Dufour i Leal com ahir? Perfecte. És la seva elecció. Però jo apostaria per això. I per sigui això ho vaig dir... sigui que li doni 5 partits. Sigui exacte. Que sigui. És igual que dirà apostaré per això.
donar certa estabilitat en una posició en la que no pots dubtar i has de trobar el teu camí. Llavors, per això deia jo que jo tornaria, és a dir, deixaria allò de posar Òscar Sant, allò de canviar... Per què? Perquè no, no ha estat funcionant. Llavors, anem a apostar per lo segur, no? Però per els jugadors que han estat la teva aposta, dona'ls aquests partits. I no dic que sigui ni Gorka ni Leal, sinó per què no Dufour, que també ja porta una temporada sí. al club. Però entre en la terna d'aquests tres, jo crec que havia d'apostar per dos i a partir d'aquí donar-los continuïtat. Bueno, vam veure Leal i esperem que després del resultat de deixar la porteria a zero, doncs suposo que hi haurà certa continuïtat i veurem, però jo crec que l'equip necessitava això i ho necessiten els propers partits, és a dir, sentir que hi ha una dupla allà que s'ha de consolidar i que aquests jugadors tinguin el repte, no? És a dir, que aquests dos vegin que, bueno, ara jo tinc l'oportunitat, l'hem d'aprofitar i veurem si s'estabilitza. Molt bé. Aquest era un dels noms propis que volíem analitzar, el de Leal, i veurem si aquesta continuïtat és així, eh? Per tant, Leal, Dufour, durant els seus 6 partits per aconseguir això. Segon nom propi, Àlex Jiménez, que va agradar molt a la gent. Llegir amb comentaris, la gent t'explica... per el seu esperit, per la seva capacitat de treball. Això ens va agradar molt. Ara li hem de demanar gols, també, perquè ja saps que jo sempre és... El davanter ha de marcar gols. Després ja parlarem d'Antonyin, eh? Però... Clar, sempre demanem el màxim a tothom, eh? I no sé si a lo millor dir, escolta, primer que faci això i després ja demanarem més o no. Jo, el primer que vaig dir quan vam parlar d'Àlex Jiménez és que no el coneixia no, com a jugador, és a dir, no tenia referència. Sí, sí. Llavors, és a dir, està claríssim, no? És a dir, no puc dir... És que és molt jove. Quin és el seu nivell, perquè no el conec, no l'havia vist. No és la meva feina seguir jugadors, no? En aquest cas, jo tenia ganes de veure quin era el seu paper. A mi em dona confiança que en un partit tan important hagi apostat per ell l'entrenador. Això vol dir que en el dia a dia és un jugador que s'ha guanyat la confiança de l'entrenador. Si no, no l'hagués posat. No, allò de dir, no, és que l'entrenador m'ha donat confiança. No, tu l'has de donar confiança a l'entrenador perquè et posi en un partit important quan venies de rebre 4 i tornaves al teu estadi davant la teva gent i en comptes d'apostar per un jugador que és una mica, entre cometes, l'estrella que ha vingut, que coneix tothom, que és l'Antonyin, apostes per un jugador jove que no coneixem 21 anyets. I que encara està per obrir, és un moló per obrir. Però això vol dir que en el dia a dia està treballant bé i li ha donat la confiança amb l'entrenador perquè aposti per ell. Molt bé, és a dir, perquè jo deia, és un jugador que no coneixem i veurem si pot sumar o no pot sumar, si està per jugar o no està per jugar. El cos tècnic el veu per jugar. Sí, sí. I en partits capdalt, no per sortir al minut 60 quan vas guanyant o tal, sinó en un partit que tu jugues. Llavors, jo, per mi, això em dona certa tranquil·litat. És a dir, és un jugador que treballa bé i que l'entrenador del cos tècnic el veu en nivell per jugar, per competir, per estar per davant d'Antonyin en un partit important. Per mi això ja em deixa tranquil·litat. Després vam veure que es va moure molt bé, pressiona molt bé, té aquesta ambició del jugador jove. M'agrada aquest perfil, que complementi aquests dos jugadors que han de ser importants, Antonyin i Pablo. Llavors, a mi, que faci gols, jo crec que és evident que se li demanaran. Perquè ell mateix, com a jugador, si està en molts partits i no fa gols, si pressiones molt bé, et mous molt bé, fas una tasca molt bona, però al final el davanter sempre el mesurem pels gols, no? I jo crec que, bueno, primer, a mi em deixa tranquil el partit que va fer. Sí, em va agradar el seu nivell, el que va aportar, i aquesta ambició del jugador jove. I després, doncs, que l'entrenador hagi confiat en ell, em dona certa tranquil·litat. A partir d'aquí, veurem com evoluciona. Segueix sent un meló per obrir, podrà afegir aquesta lluita, aquesta ambició, aquesta mobilitat, aquestes coses que porta als gols que li demanarem tots. Doncs ja ho veurem. Tant de bo que sigui així. Clar, per trajectòria no ho podem dir. No ho podem dir. No, perquè és que és tan jovenet... Sí, podem mirar quan era juvenil, però això, com dic jo, entre cometes, és mentida. Sí, clar, clar. El futbol professional és una altra cosa. Correcte. I encara està per tastar. Correcte. Però va donar bones sensacions i veurem si pot afegir gols. Sí que els hi demanarem, els hi demanarem. Però de moment ha deixat bones sensacions. De moment té marge, és a dir, no necessitem que faci aquesta temporada 15 gols, que sigui ell. Tenim Pablo, tenim Antonyin que comença a fer-ho, tenim d'altres jugadors que també han de sumar, que hem dit. Ell aportant, quan jugui, quan vagi entrant i quan sigui titular o entri a la segona part, que vagi aportant gols de forma regular, sense que
li has de demanar 2 gols, per mi ja serà una aportació important. Clar, parlar d'Àlex Jiménez és inevitable parlar d'Antoñín, que entra des de la banqueta i manté aquest olfacte golejador que ens ha ensenyat aquestes últimes jornades, i a més fent un gol de pur davanter centre, perquè tinc la sensació que és un gol de pur davanter centre, allò de la centrada molt bona de Pablo i el remat entrant des del darrere com un toro d'Antoñín. És una bona notícia que mantingui, tot i no ser titular, aquest esperit també. Sí, quan tens un jugador com Antoñín o Pablo... Ho dic perquè Antoñín, a més, el veig un tio de caràcter. Sí. I és allò, ah, potser se m'ha enfadat perquè no he jugat titular. Per això t'ho dic, que això anava a dir. Quan tens un jugador com Antoñín o com Pablo, que jo deia la setmana passada, són jugadors d'una altra categoria. I venen com amb un nom que ha jugat a primera, en aquest cas Antoñín, doncs que tu el fiques a la banqueta, de vegades pots mirar al costat i Antoñín amb mala cara, no? A mi em va agradar com va entrar, entrar molt bé. Sí, sí. I vas... Sembla això que va acceptar que el seu rol pot ser un dia de titular i ser jugador capdalt i un altre dia que juguis d'una altra forma diferent i hagis d'entrar. I al final, bueno, és difícil per a qualsevol jugador, i més per a un jugador del seu rol, però sempre deien, no?, que és més important com acabes que com comences el partit. Sí. Perquè al final, a l'última mitja hora, se defineixen molt més partits que la primera part, i més en aquesta categoria. Diria que gairebé el 80 o el 90% en aquesta mitja hora és capdalt. Llavors, tenir jugadors que entrin i que canvien una mica i que sumin, per mi és important. Ell va sumar, va entrar bé, va fer un gol de davant de centre, com vas dir, i jo crec que tornarà a ser titular molts partits, i ara tenim l'opció que ara quan mirem al costat tenim un Àlex Jiménez que ja l'han testat. Sí. Bueno, aquest noi ho fa bé. Llavors, la sensació que tenia jo la setmana passada, que, bueno, havíem a dalt, que també ens falta una mica, doncs, bueno, estic una mica més tranquil veient a Àlex Jiménez, i això és el que hem dit, no? Sembla que Pablo sempre estarà allà, doncs un dia estarà acompanyant d'Antoñín, potser un altre d'Àlex Jiménez, i tens un jugador de garanties a la banqueta per canviar una mica a dalt algunes coses quan les coses no estan sortint, o per sumar en el tram final del partit. Com ens agrada, parlar sempre de coses positives i en el to positiu, no com la setmana passada després del partit al camp de l'Arenteiro. Toni, acabo amb el doble partit que ens ve ara. Doble partit. Dissabte, 3:45 de la tarda, aquest horari que... A mi em costa, em recorda quan jugàvem al camp del Manlleu a l'antiga segona B, 3:45 de la tarda d'un dissabte. Dissabte. Real Unión de Gimnàstic, dissabte 3:45. I després dimecres, ja en parlarem més la setmana vinent, però és per dibuixar una mica... Ja et veig. Ja em veus venir. Val. Ja et veig, o sigui, la cara. Ja. Dimecres, això de la copa. Això de la... Ja dius, ho veus? És a dir, és el to que utilitzes. Ja, clar. És això de la copa. Això de la copa. Això de la copa és una competició, la més antiga aquí a Espanya. És que no ho compraré. I una competició molt bonica, que a mi sempre m'ha agradat, i que jo, parlar d'això... Ja. Tu dius això, jo dic la copa. A mi m'agrada sempre la copa. I, bueno, jo no la llenço mai. Està clar que prioritzem la Lliga. Clar, però és una cosa amb l'altra. Val. És a dir, no faràs bé la Copa... Això de la Copa és dimecres a les 7 de la tarda. Però si no aquest dimecres, l'altre dimecres. O sigui, és dissabte Real Unión, dimecres de la setmana. El bo de les 7 el dimecres és que ja serà de nit. Haurem fet el canvi d'horari i ja tindrem un partit d'allò. Bueno, serà a les 7, que sembla un horari encara una mica com massa aviat, no?, per jugar un entre setmana, però, bueno, almenys serà de nit, que ja gairebé... O sigui, t'has d'aferrar això? Sí, aniràs a un partit de copa entre setmana de nit. Dani, molt bé. Un partit de copa de dia... És així, de veritat. No, és veritat. Entre setmanes sempre es juga més. Bueno, està clar que prioritzem el partit al camp del Real Unión. Això està clar. Bueno, prioritzem. Sempre prioritzem el següent partit, no? Qui era aquest filòsof? El Cholo Simeone, no? Sí. És a dir, partit a partit. Sí. Doncs, bueno, com Confucio, com Mahoma, com... És a dir, grans filòsofs, el Cholo Simeone, partit a partit, ho va inventar ell, el tema del partit a partit, i sembla que això és dogma, no? Doncs utilitzem el dogma. De què parlem? D'això de la Copa? Ja vindrà. De moment, el partit de dissabte, i quan acabi el partit de dissabte, ja això de la Copa serà la Copa. No? Sí, et pregunto, per això de la Copa et pregunto la setmana vinent millor. Sí, el dilluns. Dilluns vinent. De moment, Real Unión, allò que dèiem al començament, a veure si podem crear aquesta tendència, aquesta naturalitat i normalitat. Jo és el que necessito veure... Necessites això. Necessito veure un equip com el que vam veure ahir, deixar la porteria a zero, crear ocasions, tenir la iniciativa, sortir a mossegades al començament, sentir que
comences el partit amb la sensació de que has de demostrar alguna cosa perquè vens d'un partit que, com el d'Arenteiro, doncs aquesta necessitat, aquesta gana, clar, necessito veure-la fora de casa, que encara hi ha partits que no l'hem vist. Llavors, o fases de partit, perquè la vam veure a la sortida de Lugo, que va començar molt bé, però necessitem que això es consolidi. Per això sempre he dit, no vull veure, no m'agradaria veure un equip fora de casa i una altra casa. Clar. I això, moltes vegades, dius, bueno, ja, reunió, ja tornarem a casa, que estem jugant molt bé. Sí, ja estem fent un fortí. A mi això, jo necessito veure un equip que, igual que vam veure ahir, que surti amb allò de necessito guanyar al camp del Real Unión. Després, com hem dit sempre, la competició, sí, l'equip, sí, sí, contrari, les circumstàncies, la sort, l'àrbitre, el que sigui, tot el que pot influir en un resultat, l'has de ficar a la coctelera. Però el que no ha de faltar mai és que tu surtis amb la sensació que has de guanyar. Molt. Aquesta fam, aquesta gana. Molt bé, doncs dilluns vinent el Com ho veus, el balanç del Real Unión d'Irún Nàstic i això de la Copa. Però això serà la setmana vinent. Molt bé. Copa. Toni, gràcies. Molt bé. Això de la Copa.